Jo sóc la Carla, psicòloga, i avui estem amb la Cristina, psicòloga i sexòloga d'aquí del centre. Hola, Carla. I parlarem una mica com és una primera entrevista aquí al centre, a la Neural, en què consisteix i una mica doncs què preguntem i com funciona tota aquesta benvinguda o entrada aquí. A veure si així podem ajudar aquelles persones que poden estar més ansioses o que tenen resistències perquè no saben què és el que es trobaran, que puguin conèixer com funcionem. Doncs bueno, en un principi ens podeu contactar per via WhatsApp, per correu electrònic, per trucada. Tota la informació la teniu al Google, de fet, i a la pàgina web, laneural.cat. I arrel d'aquí nosaltres us donem visita amb una persona que estigui disponible per fer la primera visita, perquè ens interessa, nosaltres acostumem a fer una primera visita molt estructurada per conèixer quina és la motivació per venir, les problemàtiques, preocupacions, i com que tenim diferents perfils, llavors després d'aquesta primera visita faríem la derivació amb la professional o el professional que més pugui ajudar. Vale. Llavors, per veure si ho he entès bé, Cristina, és que jo, per exemple, si truco per demanar hora, arribo aquí i se'm fa una primera entrevista i llavors la persona que m'ha entrevistat comparteix una mica amb tot l'equip i llavors, segons la persona que s'adequi més al que em passa i em pugui acompanyar millor, jo seguiré fent el seguiment amb aquella persona. Vale. Exacte, sí, sí. I què més soleu demanar en una primera entrevista? Bueno, abans d'entrar fem signar la protecció oficial de dades i alguna altra coseta més, omplir tot de dades, evidentment, i les condicions de visita, els preus, una miqueta el que estem explicant ara, i llavors ja comencem aquesta primera visita, no? Que aquí a vegades, com que acostumem a demanar un número de referència, un altre telèfon, a vegades pot costar, no? Saber a qui li puc donar, a la meva mare, a la meva parella, a la meva germana, però bueno, simplement si no poguéssim contactar la persona, tenir un altre contacte, simplement. Molt bé. I llavors ja començaríem. Es va en algun despatx i... Vale. I s'explica una mica el motiu pel qual s'arriba, no? El que està passant. De fet, així comença la primera pregunta ja introductòria de veritat, no? És aquesta, no? Què ha fet que busqui ajuda, no? Quin és el motiu de consulta? Vale. I llavors, a partir d'aquí, s'explora una mica també al nivell de la vida i els diferents àmbits de la persona, és a dir, com està a nivell més individual, també en relació amb la família, laboral, si té parella també, si hi ha aficions, no? El tema de si hi ha una xarxa de suport o no. Exacte. Un cop ens han explicat una miqueta què els ha portat aquí en més detall, aquelles coses que han provocat, no? A vegades estar lluny, no? El primer moment on em vaig sentir malament no és ahir, i per això he demanat visita per avui, no? Llavors tot això ho recollim també, que és tot el que porta, no? A estar com s'està en aquell moment. I també una de les coses que fem és el genograma, que és fer simplement com un arbre genealògic, que sempre dic, per conèixer l'estructura familiar, independentment de si la persona, si el motiu de consulta té a veure amb les relacions familiars o no. Ens dona molta informació. Ens dona informació tan petita com si la família, si els pares van ser pares molt joves, o al revés, o van ser molt grans, no? Això ens dona informació i ens ajuda a fer hipòtesi quan comencem a conèixer la persona, per exemple, o si té 3 germans no és el mateix que si té 10, o cap. Clar, es té una visió també més àmplia i més completa, no? De la persona i tot el seu entorn. Exacte. Molt bé.
I llavors es segueix també explorant en relació a si hi ha hagut casos dins de la família de situacions familiars o a nivell de psicologia o com va? Com va això? El que s'explora són els antecedents familiars de salut mental, no? Es coneix, aviam, si hi ha antecedents d'ansietats, de depressions, a vegades no hi ha un diagnòstic, no? O una addicció, a vegades no és que hi hagi un diagnòstic, però jo ja sé que a la meva tieta deien que estava una mica... era rara, no? Llavors tot això també ens ajuda perquè hi ha una part, ja no perquè sigui hereditari, no? Sinó també fins i tot el tipus de vincles, relacions i desenvolupament que ha tingut la persona, no? Les persones que ha tingut al seu voltant, a nivell familiar. Molt bé. Que també es demana els antecedents personals de salut, tant de salut mental com de salut més física, si hi ha hagut alguna intervenció quirúrgica. Vale. Hi ha malalties orgàniques que afecten a la salut mental. O fins i tot jo, des de la meva àrea, que és des de la sexologia, també la diabetes seria, per exemple, una cosa a tenir molt en compte, no? Per la influència que pot tenir doncs, en l'estat psicològic i de benestar emocional. O de funcionament a nivell al final del teixit. No és el mateix una persona amb diabetes que sense... He posat aquest exemple per dir alguna cosa. Per exemple, a nivell hormonal, no? Si poden haver alteracions, també pot influir en l'estat d'ànim, unes tiroides... Els esteroides fonamentals poden afectar totalment a l'estat anímic i al sistema nerviós. Molt bé, vull dir que també es té en compte si hi ha alguna afectació mèdica per veure si pot haver relació amb el psicològic, no? De dir que no estigui sent per alguna cosa mèdica i es resolgui per un altre cantó i no pas a través de psicologia, o sí, molt bé. Exacte. Hi ha la relació. Que fins i tot ens ajuda a nivell d'història vital. Ostres, doncs mira, jo em vaig curar d'un càncer fa 2 anys, però em va acompanyar aquesta malaltia 5 anys. Ostres. I tot començo a sentir-me, no sé, deprimida fa 3 anys o quan... És important també conèixer... Molt bé, també el que has comentat de veure des de quan fa que està passant, no? Aquest malestar o el que sigui. Molt bé. I per últim el que acostumem a demanar és més aviat l'estat psicològic de la persona i fem preguntes demanant com està a nivell anímic, si està més aviat alta, baixa o més aviat normal, o hi ha fluctuacions, a nivell d'ansietat, a nivell del son, de si dorm bé, si no, la gana, els bioritmes... Molt bé. Seria com per tenir molta informació de diferents aspectes per recollir com tenir un puzzle general i a partir d'aquí doncs adaptar-se el millor possible, no? A la persona i començar amb l'acompanyament. Exacte. El primer dia, malauradament, no podem ajudar la persona perquè no ens coneixem prou. I sap greu, perquè a vegades la persona ve que està molt carregada, però clar, necessitem tota aquesta informació per poder entrar. I també ens ajuda per poder fer una bona derivació a una professional o a un professional que pugui ajudar-lo, no? I bueno, sí, més o menys. Molt bé. Llavors també com a vivència, és una primera sessió on veiem que la professional en aquest cas escriu bastant i fa moltes preguntes seguides. És lo habitual o depèn? Vols dir amb altres en el seguiment. Vull dir, la primera visita en relació a les següents. Que hi ha una diferència. O sigui, és veritat que a la primera visita hi ha moltes preguntes i moltes preguntes per poder no t'avalentant, Són preguntes mica en mica perquè ens interessa conèixer el discurs de què l'he portat aquí. I potser en una segona visita depèn de com, depèn molt sempre de la persona, però sí que acostumem a continuar explorant, no? Que diem nosaltres per poder continuar avaluant, perquè al final la primera visita ens ajuda a tenir una foto de la persona, però no hi és tot. De fet, quan acabem la visita acostumem a enviar els testos de screening que es diu
de cribatge, perquè ens pugui donar una miqueta més d'informació. La persona sempre enviem els mateixos. Vale. I la persona ho respon al seu ritme des del seu mòbil o ordinador. Vale. I si calgués que en lloc que si no està gaire habituat o habituada a la tecnologia, llavors els hi donem en paper. No? També adaptem a les necessitats i funcionalitat de la persona. Molt bé. I en aquest sentit també hi ha l'opció de fer visites online o presencials, us adapteu? I tant, sí, sí. Molt bé, vull dir que llavors a nivell geogràfic sí que és indiferent en aquest sentit, només hi hagi connexió i la disponibilitat. Sí, sí, sí. Sempre tenim aquesta opció mitjançant videotrucada i és una de les eines que tenim en aquest segle que ens facilita aquests contactes i la nostra professió. Molt bé. I llavors, arribar a la primera visita i sentir-se nerviosa i no saber massa què dir, com dir-ho, és un espai nou, ostres, jo ara he d'explicar la meva vida a algú que no conec, és normal sentir-se així, pensar així, o com ho veus, Cristina? I tant, sí, sí. Tot i que hi ha persones que se senten més còmodes amb persones desconegudes, perquè al final nosaltres el nostre rol és és totalment objectiu, evidentment sense judicis, confidencial, no? Excepte aquesta derivació, coordinació amb la professional, que això ho expliquem molt bé al principi amb la protecció de dades, no? En funció de... A més, nosaltres acostumem a fer supervisions per poder-nos ajudar també, no? Doncs, mira, tinc un cas, està aquí amb aquest tema de l'ansietat i necessito alguna eina que m'ajudi a connectar amb el cos, perquè amb la ment connecta molt ràpid, però amb el cos no. Vale, doncs hem a compartir-ho amb les companyes i que aviam qui ens pot ajudar, que està molt bé, això també. Molt bé. I, evidentment, des del total respecte cap a la persona, no cal ni dir el nom de fet de la persona, simplement edat, potser, i sí, és una manera per poder-nos ajudar també entre nosaltres. I, clar, nosaltres fem aquesta primera visita, però després elaborem un pla d'intervenció. Jo, en el meu cas, per exemple, el que fem amb una segona visita, no? Entre cometes, que pot ser un primer contacte, si l'has fet tu, per exemple, Carla, la primera visita. Però llavors establim objectius, que és el que vol aconseguir venint a teràpia, no? En què la podem ajudar a la persona. Molt important, no? Saber cap a quina direcció es vol anar i a partir d'aquí treballar per veure com es pot aconseguir, si és la paraula. De fet, m'acabo d'adonar que m'he anat de la pregunta, demanar si era normal sentir-se nerviós, no? I tant que és normal. I nosaltres estem molt agraïdes de que ens obrin aquesta confiança, aquest espai de la seva vida, no? Perquè és algo molt íntim, molt personal, que potser mai no ho han explicat el que ens explicaran. I la nostra feina és molt bonica per això, no? Perquè ens obren el cor i s'hi ajuda perquè l'altra persona estigui una miqueta més tranquil·la al venir, tot i que és normal. Nosaltres ja ens encarregarem d'intentar que sigui un espai còmode, evidentment segur, i que puguin també explicar el que vulguin. Al final nosaltres tenim una estructura, però això no vol dir que ells no marquin el ritme. Molt bé. I si vols dir per anar acabant, un procés terapèutic és lineal i cap amunt, o com sol funcionar, que a vegades pot haver-hi unes expectatives de que deixaré de sentir ansietat o de sentir-me malament o de patir i tenir certes dificultats de manera ràpida o amb 2 sessions o amb 5. No sé com ho veus i què diries en aquesta pregunta. I tant, aquí em pots ajudar si vols. I tant, les expectatives a vegades no són acords amb la realitat, no? I de fet, a vegades hem d'entrar i treballar per aquí, no? Ja sigui una exigència cap a la teràpia o cap a un mateix de he d'estar bé i si no em frustro molt i llavors això ho hem de treballar. Però sí, hem d'intentar ajustar les expectatives
perquè a vegades, com deies, el procés no és lineal, de fet, tenir recaigudes és normal, no? Al final estem posant a la pràctica eines i per posar a la pràctica les eines ens hem d'exposar a situacions que no són còmodes, no? O d'una manera diferent i és anar entrenant noves habilitats i anar aprenent i integrant nous recursos personals per, davant la mateixa situació, poder respondre d'una manera més adaptativa I que, de fet, quan una persona fa un canvi personal, quan una persona ve a teràpia no és per canviar la seva personalitat ni els seus valors, sinó per treballar en les estratègies d'enfrontament i en els mecanismes de defensa o en l'autoconeixement. Realment hi ha molts motius de consulta i no té per què ser una cosa patològica, sinó de millora personal, per exemple. Però no sé què volia dir, m'ha marxat. He anat aquí lligant a... Sí, del procés lineal... No recordo, Carla. Hi ha alguna informació que ens volgués compartir més, Cristina, respecte a aquesta primera entrevista, que no t'hagi preguntat o que no l'hem comentat? Jo crec que està tot bastant dit, no? Simplement que les persones que ho necessitin, que sentin que al final la teràpia, malauradament privada, com és en el nostre cas, pot ser un privilegi, no? Vull dir que no totes les persones hi poden tenir accés. Nosaltres sí que intentem oferir, adaptar-nos al màxim possible dins del que podem, no? Per exemple, oferint, si es pot, mitges sessions, si es pot, vull dir, si literalment és viable pel contingut, si ens queden curta l'hora, imagina't, no? Mitja hora. Llavors, per si s'ofereix, perquè llavors que hi hagi certa freqüència i que el pagament sigui més fàcil, però la realitat és la que és, no? Malauradament, hi ha aquest... Vull dir que... Aquesta barrera d'entrada, no?, en moltes ocasions. Clar. Molt bé. Doncs moltes gràcies, Cristina. Deixem aquí el capítol. Esperem que us hi hagi sigut d'utilitat aquesta informació. Per qualsevol consulta, dubte o ampliació del que hem comentat, doncs ens podeu contactar a través d'això del telèfon, xarxes o presencialment. I això, ens veiem en el proper capítol. Gràcies.